L'Ajuntament de Roses ha tornat a revalidar el segell Infoparticipa, on ha augmentat unes dècimes el compliment dels indicadors assolits el passat 2020 d'aquest guardó que reconeix les bones pràctiques als webs de les administracions públiques locals de Catalunya i que premia la qualitat i la transparència d'aquests. Per saber el grau de compliment s'avaluen un total de 48 indicadors de les pàgines webs referents a aspectes com l'informació sobre càrrecs electes i personal, relació de contractes i convenis subscrits per l'Ajuntament, calendari institucional dels càrrecs, actes dels òrgans de govern, informació sobre comptes municipals, plans i convenis urbanístics o com es distribueixen el pressupost i recursos col·lectius, entre d'altres. Aquest passat dilluns es va lliurar els guardons que atorga el Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la Universitat Autònoma de Barcelona, on el consistori rosinc ha passat del 91,67% de compliment el 2020 al 92% d'aquest any. Per tant, és una puntuació molt i molt bona i, per tant, que s'hagi mantingut de forma sostinguda en el temps demostra que l'Ajuntament està compromès i que, a més, fa bona feina. Per saber el grau de compliment, les institucions són puntuades per un equip avaluador que contrasta la informació publicada als webs municipals i atorga la puntuació corresponent a cada cas en funció del compliment dels paràmetres marcats i del nombre d'habitants de la població. Es tracta d'un segell de qualitat que dona garantia de confiança i credibilitat a la ciutadania i un incentiu per als responsables polítics i tècnics. En aquest sentit, el regidor de Govern Obert agraeix als treballadors públics la feina i l'esforç realitzat per assolir aquest grau de compliment dels indicadors.